Molt bé, en el consell d'avui parlarem sobre com conservar el vi. Primer de tot, és molt important, perquè si no ens estalviarem molta feina, saber més o menys quan consumirem el vi. És a dir, per exemple, si nosaltres ens comprem un vi blanc per consumir aquesta nit, al cap de setmana amb amics, o la setmana que ve, en un parell de setmanes, el que comentem avui potser no té molta importància. Ara, si per contra ens regalen un gran vi o comprem algun vinet amb idea de guardar o ens fem algun capritxo, doncs llavors el que avui que parlarem sí que té relativament importància. Us comento. En el cas que, per exemple, el vulguem consumir avui mateix en un període relativament curt, és a dir, inferior a 1 o 2 mesos, doncs bàsicament no fa falta que prenguem moltes mesures. Sí que és veritat que la temperatura, sobretot, que no el posem al costat de la nevera, al costat del forn o coses d'aquestes. He vist coses molt pitjors, no? Però sí que és veritat que com a mínim estigui una temperatura relativament ambient, que no sigui molt excessiva i que sobretot no pugi i baixi molt. Però tampoc fa falta que fiquem més. Ara, si per contra ens regalen un gran vi o volem gaudir-lo d'aquí uns anys o veure com evoluciona, doncs sí que és important tot un seguit de factors, tenir presents tot un seguit de factors, com són la temperatura, en aquest cas la temperatura ideal. Primer parlarem dels ideals i després parlarem del que podem fer. Els ideals serien uns 15-16 graus de temperatura amb un 70% d'humitat. La humitat és important sobretot pel suro, perquè no se'ns ressequi. Posició horitzontal, altre cop perquè el suro estigui en contacte amb el vi i tampoc no se'ns ressequi, no se'ns poregi. Que estigui fosc, si pot ser, la llum sí que fa que el vi evolucioni més ràpidament, per això els grans vins acostumen a tenir ampolles molt fosques perquè la llum solar no penetri. També és important el tema del soroll i vibracions. De fet, és com si fos un os i intentéssim hibernar, no? Doncs el que busca el vi és estar el més tranquil possible, en el que no hi hagi vibracions i, per descomptat, tot el que és el so i demés són coses que no li va gaire bé. Per exemple, sobre una rentadora no seria un bon lloc. Bàsicament, aquests serien els grans trets, la temperatura, la humitat, la lluminositat, les vibracions, intentar-ho evitar. Com ho podem aconseguir, això? Doncs bé, el cas ideal perfecte és tenint una nevera climatitzada, com aquesta que podeu veure aquí. Normalment aquestes neveres que ja ens porten són dos tipus de temperatures diferents. Una a la part superior, on normalment emmagatzem els vins negres i que per tant ens intenta conservar sobre els 15 graus, i una inferior on podem guardar els vins blancs, on els guarda no a 6 o 8 graus, sinó sobre uns 10 o 12 graus de temperatura. Aquest seria l'ideal. Ens conserven la humitat i la temperatura. Com podeu veure aquí a la botiga, per exemple, nosaltres el que tenim tots els vins negres són el que és el prestatge de baix de tot en posició horitzontal. Per què? Precisament perquè el que comentàvem, que el suro sobretot no se'ns assequi i el vi es conservi millor. El prestatge superior els posem verticals per el que comentàvem. Com que esperem que sigui un vi de consum més instantani, doncs ja el deixem posat en posició vertical perquè si té pòsits, sediments, aquests ja vagin dipositant-se en el cul del vi i no molesti el client quan l'obri a casa. Què més podem fer? A casa, per exemple, en aquesta nevera que tenim aquí, els grans vins també els tenim en posicions horitzontals i els tenim col·locats en una nevera on tenim controlada la temperatura i la humitat. En aquest cas sí que és veritat que tenim una mica de lluminària, però clar, ens interessa que aquests vins es vegin. De tota manera, la incidència no és directa i no fa que aquests vins evolucionin molt ràpidament. I a casa, així com a petits consells, intentar evitar la cuina. La cuina és un lloc on normalment tenim altes temperatures i buscar llocs el que comentàvem, siguin foscos, no hi hagi molt de soroll i sobretot que la temperatura sigui el més constant possible. Per tant, en bons llocs acostumen a ser, per exemple, en un garatge, en un traster, tot i que a vegades fa una miqueta de gràcia, un lloc interessant també per guardar els vins pot ser sota el llit, un lloc on acostuma a ser la temperatura, intentem que estigui fresc perquè a nosaltres ens agrada dormir, no és una habitació d'un ús constant i bé, és una possibilitat, si la teniu despejada, doncs allà també és un altre lloc per poder guardar els vins. Bé, fins aquí el consell d'avui, espero que el gaudiu moltíssim i ja sabeu, a disfrutar!